El 1958, Robert Schuman, un dels pares d'Europa, es va convertir en el primer president de l'Assemblea Parlamentària Europea. Han passat 50 anys i avui Europa i l'Eurocambra influeixen més que mai en la nostra vida i en el futur dels nostres pobles. Com esteu? Benvinguts a Europa 50! El Parlament Europeu ha aprovat una resolució sobre l'ús d'escàners corporals com a mesura de seguretat en els aeroports. El text insta a la Comissió a recollir més informació abans de decidir si aprova o no l'ús d'aquestes màquines que permeten veure nues les persones. La votació va sumar un gran nombre d'abstencions, el que demostra els dubtes que planegen dins l'Eurocambra respecte a aquest sistema de seguretat. Recordem que els escàners corporals aconsegueixen, gràcies a una tecnologia d'ona milimètrica, una imatge definida del cos humà sota la roba. Seria útil per visualitzar armes i altres objectes, però suposaria també una imatge de la persona completament despullada, amb tots els detalls inclosos els òrgans genitals. A banda de com pot afectar aquest fet a la dignitat de les persones, els europarlamentaris també reclamen un reconeixement exhaustiu sobre si comporten risc per a la salut. I tampoc obliden que per permetre aquests escàners també seria necessari una regulació sobre el seu ús que haurien de respectar tots els aeroports d'Europa. Com dèiem al principi, sí, potser que ens informem millor. A continuació, estrenem una sèrie d'imatges sobre com la Unió Europea ha canviat a millor el nostre continent. Potser no ens n'adonem, perquè són drets tan quotidians que donem per fets. Però ens n'hem d'adonar que, com a ciutadans de la Unió, gaudim d'una sèrie d'avantatges que no es donen a altres llocs del món. Per exemple, que el nostre carnet de conduir serveix a tota Europa, que puguem passar d'un estat a un altre sense passaport ni controls, o que parlar per telèfon mòbil des d'un país diferent no ens costi tants diners com solia costar. Per fi ho ha aconseguit, el permís de conduir. Europa té una de les xarxes de carreteres més denses del món, una autèntica invitació a conduir. El teu permís de circulació és vàlid allà on vagis de la Unió Europea i la teva assegurança de cotxe et garanteix un mínim de cobertura establert per llei. Igualment, posa't al cinturó, condueix amb prudència i vigila el límit de velocitat. Són factors que poden variar d'un país a un altre. Avui, com a ciutadà de la Unió Europea, pots viatjar a la majoria d'estats membres sense necessitat d'ensenyar el passaport i sense passar per controls fronterers. Això és gràcies a l'espai Schengen, un acord que forma part de la legislació europea. L'acord Schengen ha eliminat tots els controls interns a canvi d'una política comuna i de controls més eficaços a les fronteres de la Unió. Europa s'ha tornat més oberta i un lloc més segur on conviuen diferents cultures i tradicions. Vagis on vagis, mai ha estat tan fàcil estar en contacte amb la teva família, els teus negocis o els teus amics. O amb qui sigui que necessitis parlar. Gràcies a l'estàndard tècnic de la Unió Europea pots fer servir el teu telèfon mòbil arreu d'Europa i en molts altres llocs del món. Abans de viatjar, comprova amb el teu operador que el teu telèfon mòbil està habilitat pel roaming. A més, fer-lo servir és des de fa poc més barat gràcies als límits de preus establerts per la Unió.
Aquí acabem, però recordeu, si ens voleu tornar a veure en aquest programa o qualsevol dels anteriors, visiteu-nos a internet, en concret a l'adreça www.molatv.cat. Fins la propera, europeus!